José Manuel Prieto, molt bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. A principis de març va presentar un pla molt ambiciós d'accés a la vivenda. Jo li vaig a ser sincer, penso que és un tema molt, molt important i no m'agradaria crear falses expectatives amb aquest assumpte. Per això la primera pregunta serà molt directa. Què es pot fer en aquest assumpte tan complex des d'un ajuntament? Jo vaig a ser igual d'honest. No anem a veure resultats immediats. I així, aquesta franquesa pot ser no resulti habitual, però és la franquesa que em serveix per a dir que sí que anem a veure resultats dins d'esta legislatura i, a més, resultats positius, perquè els indicadors econòmics de la ciutat van bé. Això és una mostra de que els ciutadans ens trien per a desenvolupar el seu projecte de vida i això, que és evidentment positiu, està baixant l'atur el 10% respecte de l'any passat, el 10% menys d'atur, està pujant la població perquè cada vegada més ciutadans ens trien per a viure o per a conformar el seu segon projecte de vida o la seva nova oportunitat vital. I això té molts efectes positius. Gandia és tractora d'oportunitats, atractiva, atraient per a molts ciutadans dins i fora del nostre territori, però hi ha dos indicadors que ens prenen la posició de donar un pas endavant. El primer, que igual d'atraient que és la ciutat, hi ha un increment de demanda de les vivendes, hi ha una escassesa d'oferta i això està provocant un increment del preu, en concret el del lloguer del 47%, i a la seva vegada està pujant la compraventa de vivendes un 46%. Mostra de dinamisme, però mostra també que hi ha un cert xoc de mercat que ha de ser solucionat dins del marge de competències municipals. No les tenim totes, ho diré al revés, no en tenim pràcticament ninguna, però jo crec que sí que hi ha algunes competències ambicioses des del punt de vista municipal que hem desplegat amb el màxim de les nostres ambicions, amb el màxim de la nostra capacitat tècnica, mobilitzant a tots els departaments de l'Ajuntament per a convertir aquest problema en un repte i en una oportunitat per als nostres ciutadans. Abans d'entrar al detall, aquest pla d'accés a la vivenda forma part d'un macroplà que anomenen Avant Gandia. M'agradaria un poc que m'explicara exactament de què consisteix això. Bueno, Avant Gandia és una forma de plasmar totes les polítiques de ciutat, tot el rumb de ciutat, quan parla de bons indicadors econòmics, crec que trasllada l'ambició que les coses marxen raonablement bé, però no ens podem detindre ahir. Primer, perquè tenim problemes evidents que hi ha que resoldre, reptes, com totes les ciutats. No escapem a la dinàmica de l'habitatge en el conjunt del territori nacional, però, evidentment, quan plasmem totes aquestes polítiques, des de les més ambicioses fins a les més particulars, el que estem buscant és que la ciutat continuï avançant. Tenim, perquè els ciutadans es facin una idea, el doble de reducció de l'atur que la Comunitat Valenciana. La segona reducció més important de l'atur de les ciutats valencianes és la de Gandia. I això és mostra de dinamisme econòmic. Dinamisme econòmic en un moment de complexitats internacionals, de les conseqüències del canvi climàtic també en determinats comportaments econòmics. Un context de dificultats, vaja, que no hem superat, no hem acabat de superar, perquè hem d'afegir tot el context inflacionari dels últims anys, la guerra d'Ucraïna i les seues conseqüències, com de mogut està l'escenari internacional. Gandia escapa d'aquestes dinàmiques. No és aliena, però fa que els indicadors econòmics funcionen. Però un govern, i jo com a alcalde, no ens hem de conformar amb això. El que pretenem és que la ciutat avance sempre. Avance en què? Bé, hem parlat de la legislatura de les inversions i de les oportunitats. I anem a fer-ho possible. Però jo vull fer-ho possible començant per la vivenda, passant per pràcticament tots els sectors econòmics. Vaig a demanar, constituint de nou aquest Consell Econòmic i Social, pactes de ciutat que refrenden aquestes mesures, però que també refrenden mesures, per exemple, per al comerç. El comerç viu un context de globalització, dificultats internacionals a les que tampoc s'escapa, però Gandia és un referent comercial, és un referent turístic. I això ho hem de consolidar aquesta posició i hem de liderar els bons indicadors econòmics. Per això, lo d'Avant Gandia. Com hem d'entendre lo de pacte de ciutat? Perquè un pacte és, en definitiva, entre institucions, entre persones. Amb qui s'ha de pactar? Primer, amb els grups polítics de l'Ajuntament. Jo ja he anticipat als grups polítics per on aniran els primers pactes de ciutat que vull buscar, que vull trobar. Des de luego amb el Partit Popular, amb tots els grups polítics que conformen... I què li han dit? Que ens assentem a parlar i és el que anem a fer. El que passa és que jo volia primer constituir el Consell Econòmic i Social i després acabar de perfilar les mesures de l'habitatge. En són moltes, no totes estan acabades d'aterrar perquè moltes probablement necessiten del desplegament d'alguna ordenança o d'alguna normativa més concreta que les desenvolupi fins a l'últim extrem. Però jo confio en que al plenari del mes d'abril pugui anar el Consell Econòmic i Social i que a partir d'ahir, sobretot amb el Partit Popular, que és la primera força política de l'oposició, que ha sigut votada per molts ciutadans d'esta ciutat. Jo no renuncio mai a pactes amb el Partit Popular, inclús amb el fet que me puguin ajudar, que ajuden a l'alcalde de la seva ciutat, que és ajudar a Gandia a desenvolupar primer les mesures de l'habitatge, però ja dic, no seran les últimes, perquè vull que aquestes mesures arriben també al comerç, arriben també
a altres sectors econòmics de la ciutat o fins i tot a assumptes de salut pública tan rellevants com la qüestió de la salut mental, per a la que també anem a desplegar, com ja sabeu, un pla d'acció que incidisca especialment en els joves. Anem ja amb la vivenda, incloent com a vivendes propietaris i també el lloguer. Quina és la situació real que tenim ara mateix a Gandia? Una pujada dels preus del lloguer, ja jo he parlat del 46% per l'escassesa d'oferta i per l'increment constant de la demanda. Hem crescut en població, parlava del descens de l'atur, però a la vegada que hem sigut capaços de reduir l'atur, som de les ciutats valencianes on més està creixent la població. El doble que la mitjana nacional i algo més d'un punt de pujada de població respecte a com està pujant la població en la comunitat valenciana, la demografia de la comunitat. Bueno, això és perquè els ciutadans ens estan triant per a vindre i per a viure, molts ciutadans d'ací i també molts ciutadans d'altres llocs. Bueno, això està provocant un augment de la demanda quan l'oferta no ha pujat, i no sols no ha pujat, fa molt de temps, i això també ho vull revertir, que a Gandia no tenim obra nova, per a que se'ns entenga, que no tenim grues visibles que traslladen obra nova als nostres carrers, per tant, la posició de tindre més vivenda accessible o assequible per als ciutadans. El pla passa des de múltiples perspectives, no sols per la mobilització d'obra nova, sinó també fins i tot per la mobilització de sòl públic a disposició de promotors i de constructors en forma de venda de sòl, de concessions a 50 o a 75 anys, per a que desenvolupen vivenda per al mercat, però també vivenda assequible per als ciutadans i, des de luego, vivenda a disposició de l'Ajuntament, possiblement també en un canvi d'obra, de manera que l'Ajuntament dona sòl però recupera pisos que posem a disposició dels nostres demandants de vivenda social o de vivenda assequible, per a que se'ns entenga d'aquesta llista de demandants de vivenda que, per cert, també no deixa de créixer. I això és una acció directa, no fa falta modificar cap llei estatal ni cap ordenança municipal, fa falta exprimir la gestió, exprimir-la amb el màxim de les nostres capacitats, com dia, amb el màxim de les nostres ambicions per a resoldre un problema. Quantes, per exemple, vivendes se podrien crear només amb aquests espais que l'Ajuntament pot gestionar que acaben en mans de promotors? Bueno, sols en la qüestió de parcel·les municipals en tenim 20 a disposició immediata de promotors i de constructors. Hi ha una via urbanística que també hem començat, el plenari del mes de gener va aprovar la primera, que és la possibilitat de canviar usos de parcel·les per a donar-los usos mixtes. Què vol dir això? La possibilitat de desenvolupar en sòl municipal promocions d'obra on hi hagi un percentatge de vivenda assequible i un percentatge de vivenda lliure. El promotor o el constructor trau vivendes a la venda, al mercat, però l'Ajuntament té un percentatge reservat d'aixes noves promocions que posa a disposició dels que necessiten una vivenda assequible o una vivenda de protecció pública. Bé, doncs això és una de les vies, però també la via de la bonificació d'impostos. En un moment on Gandia té un pla d'ajust, precisament perquè estem fent els deures en matèria econòmica i tenim els comptes sanejats i l'economia ordenada, anem a bonificar l'ICIO al 95% d'aixes vivendes assequibles, de les noves, i també anem a ampliar el termini de bonificació de l'IBI d'aixes 50% de l'IBI de 3 a 6 anys, de manera que aquella persona que compra una vivenda sap que en 6 anys pagarà molts menys impostos, pràcticament més de la meitat de menys impostos al seu ajuntament. I això és una manera, és un missatge directe de, primer, este problema l'hem de resoldre entre tots, necessitem a la iniciativa privada, la col·laboració público-privada és essencial, però l'Ajuntament és el qui ha de donar el primer pas amb mesures que també són un missatge i una declaració d'intencions i que, a més, donen resultats. A nivell de legislació, té marge de maniobra un ajuntament per a fer front al tema de la vivenda? Sols dins de les nostres ordenances i del desplegament de nova normativa que flexibilitzi algunes de les mesures que afavoreixin la construcció de vivenda o la rehabilitació. Però és de veres que hi ha altres vies. Per exemple, en fons europeus tenim més de 8 milions d'euros d'inversió en circulació per al que són les cases noves de Corea, el que es coneix com a cases dels ferroviaris, ara per al carrer Saforo, per al carrer Benicanena, que són arrur de rehabilitació de vivenda, on actues en la regeneració del carrer, però també dins de l'habitatge del particular, de la persona. Se li remodela l'habitatge, de manera que la persona que rep ajuda ha de fer una inversió molt mínima, perquè tot va a càrrec d'aixòs fons europeus que Gandia pelea i que Gandia aconsegueix. Però és que, a més, en rehabilitació de vivendes, dins d'aixes inversions de les que jo parlava, ja ne portem més de 600 vivendes rehabilitades. Jo crec que és un marge molt raonable. Què hem de fer també? Bé, demanar a la Generalitat que siga corresponsable i al Govern d'Espanya també. La Generalitat sabeu que està desenvolupant dues promocions, una en forma de cooperativa en l'entorn dels xutxats de vivenda assequible, no és exactament vivenda social, sinó vivenda assequible, de manera que de forma immediata guanyarem vora 200 vivendes entre una promoció i l'altra. Més la part més immediata que l'Ajuntament pot aconseguir, que és la compra de vivendes del Sareb.
ara de manera imminent. De quina bolsa estaríem parlant de vivendes, aproximadament? De manera immediata, bueno, acabem d'adquirir unes 12 en el Grau i ara anem a adquirir 5 en el barri de Corea, d'una promoció sencera, d'una finca sencera, i no ens tanquem a compra directa del Sareb. No tinc la dada quantificada de quantes vivendes hem adquirit, però estic segur que en el planada, que és aquest pla que l'Ajuntament s'ha acollit per a l'adquisició immediata de vivenda del Sareb, no baixarem de les més de 50 vivendes adquirides directament per a l'Ajuntament que se posen a disposició del mercat del parc de les vivendes públiques municipals. Per cert, és un dels parcs de vivenda municipal més grans d'Espanya, però no és suficient per a abastir o donar resposta a la demanda que estem tenint de ciutadans que ens demanden un habitatge. Les polítiques fiscals que afecten el Pla General d'Ordenació Urbana, pues, és una voluntat política, però el tema de la promoció i la construcció d'aquests solars municipals, pues, ja afecta a un sector extern a l'Ajuntament. Quina resposta està tenint des del sector aquestes idees, aquestes propostes que s'estan fent? Jo vull agrair la predisposició de tant de promotors com de constructors amb els que hem parlat des de l'inici de la legislatura. Va ser una de les primeres qüestions que vam abordar i no sé si hem tingut jo directament més de 3 reunions amb cadascun dels col·lectius i, a banda, els regidors implicats amb l'equip tècnic, altres reunions més concretes per acabar de perfilar les mesures. Quan jo parlava de missatge i declaració d'intencions, parlava també de traslladar els resultats. Un ajuntament no pot plantejar un pla de vivenda si no dona també corresponsabilitat o facilitats a la iniciativa privada per a que se resolguin bé les llicències i se resolguin bé els projectes que venen ací. Hi ha algunes qüestions que també anem a revisar. Hem encarregat un estudi de tipologies des del Departament d'Urbanisme, per a fora de zones comercials, exclouríem d'ahir les vies i les artèries comercials, canviar els usos dels baixos de locals comercials abandonats des de fa molt de temps i poder-los convertir en habitatges. Això és una solució immediata i és una solució fàcil. Jo ahir trace una línia, això és incompatible en zones comercials, no podem transformar les artèries que en aquest moment tenen vida comercial o les adjacents en baixos de vivenda, però és de veres que hi ha baixos comercials que fa 10, 15, 20 anys que no s'ocupen i que podem, en una modificació d'usos, plantejar que siguin vivendes en baixos. És una solució fàcil, és una solució immediata i, a més, han arribat a aquest ajuntament moltes peticions de canvi de tipologia dels usos dels locals que no hem pogut atendre perquè la nostra normativa no ho permet. Altra norma que ens plantegem canviar, també zonificant, estudiant la tipologia de cadascun dels barris de Gran Via. La vinculació de vivenda a cotxera. Aquesta obligatorietat de la nostra normativa, de les nostres ordenances, de que quan compres una vivenda te l'hagin de vincular a una cotxera. Això en determinats barris no té sentit. I anem a eliminar-ho per a facilitar també la compra-venda i la promoció d'habitatges. On hi ha més problema? En la demanda, en els preus, en la falta d'iniciativa per a crear noves vivendes? El problema està en totes les vessants i totes estan interrelacionades. El problema és tan complex que una derivada afecta a totes les altres. Quan parlem d'un increment de població, parlem d'un increment de demanda, se tradueix en una escassesa d'oferta, que a més s'ha agreujat en els últims anys, i efectivament això ha disparat els preus de la vivenda en totes les zones, especialment en les ciutats que estem incrementant població, que som atractives, que som ciutats turístiques. Jo veig els comportaments d'altres ciutats, perquè hem mirat moltes dades, parlo amb altres alcaldes, i veig que el problema és comú. El que passa és que Gandia és una ciutat dinàmica. Diré, Gandia és cada vegada una ciutat més dinàmica, i això que pot ser atraient i que efectivament és molt atraient, té també algunes derivades a les que no ens escapem, a més de l'ajuda que necessiten aquelles persones més vulnerables, les persones joves, que evidentment han de veure realitzat el seu projecte de vida amb el primer que el fa possible, que és una vivenda. Què passa? Que hi ha també canvis de normativa que jo crec que són necessaris a nivell autonòmic i a nivell nacional. Per exemple, per als diners que són necessaris, per al capital que és necessari, per a que un jove, quan va assignar una vivenda, tinga el crèdit necessari per a poder abordar les despeses d'aquesta compra-venda. Aquest capital inicial que tu necessites, molts joves no el tenen, moltes famílies no el poden tindre. I ahir l'Estat hauria d'avalar, crec que hi ha mesures en aquest sentit des del Govern d'Espanya, i també la Generalitat hauria de fer una reflexió per a facilitar aquest accés a l'habitatge. Ara entrarem més al detall en el tema del lloguer, però abans m'agradaria saber què hi ha més problema en Gandia, d'adquirir una vivenda o de llogar-la? De les dues coses. Hi ha un xoc pràcticament de lloguer, no hi ha vivendes disponibles per al lloguer i hi ha una dificultat d'accés a la compra per als condicionants de les pròpies lleis i per als condicionants també del mercat en la ciutat de Gandia. Del que es tracta és que totes les ferramentes públiques i privades estiguin alineades. Jo crec que aquesta alineació anem a trobar-la, l'hem buscada i trobat receptivitat de la iniciativa privada. La col·laboració público-privada no és un anatema, és imprescindible en aquesta nova legislatura i en aquesta era que s'obri.
en la vida de les ciutats i en la vida de ciutats turístiques com la nostra, i evidentment també han d'anar a resoldre, bueno, pues, totes les demandes més immediates de les persones. Ja anem amb el lloguer. Què situació té Gandia comparant-la, diguem, en el context que l'envolta, la Comunitat Valenciana i l'Estat espanyol? Estem pitjor que en altres llocs per les nostres característiques? No és que estiguem pitjor, estem més tensionats, probablement, que la mitjana de les ciutats del nostre tamany, que la mitjana de les ciutats turístiques o que tenen condicionants més o menys pareguts als de la ciutat de Gandia. I ahir nosaltres anem a acabar d'aterrar-ho, però estem perfilant com ajudar a resoldre un problema que les lleis estan plantejant i estan posant damunt de la taula, que és moltes vegades la inseguretat per al lloguer. Vivendes buides, però vivendes que no se lloguen. Bueno, pues per què? Perquè hi ha una certa inseguretat jurídica que ens traslladen tant propietaris com promotors i constructors i que ha d'anar a afavorir al ciutadà. No podem estar parlant de vivendes buides que no resolguen el que el ciutadà pretén o que no resolguen les vulnerabilitats que moltes famílies tenen i a les que hem d'atendre i hem d'ajudar. Estem plantejant fins i tot, dins d'aquest pla de la vivenda, actuar com a asseguradors en cas d'impagament de lloguer. Per tant, parlaríem d'ajudar en la manera en què fora possible, ho està mirant el Departament d'Inversions i d'Hisenda de l'Ajuntament, com actuar d'asseguradors per al cobrament de aquest lloguer per a el que ha posat un pis a disposició de l'inquilí, no fa efectiu el pagament, queda pendent el pagament, necessita tirar mà d'alguna assegurança que li garantisse l'efectiu pagament d'aquest lloguer. Bueno, pues ahir també l'Ajuntament ha de poder entrar, ha de poder actuar, va ser una mesura pionera. Anem a desenvolupar jurídicament la norma, estarà dins d'aquest pla Avant Gandia vinculat a la vivenda i jo crec que la podrem presentar quan conformem aquest pacte de ciutat amb la resta de forces polítiques, de manera que estem assegurant seguretat, mai millor dit, a les persones que trauen al lloguer les vivendes que ara no s'atreveixen a fer-ho. No sé exactament de quantes vivendes podríem estar parlant que se veurien beneficiades d'aquesta assegurança o d'aquesta estabilitat que tracta de donar l'Ajuntament a aquests propietaris que avui en dia no s'atreveixen a posar en lloguer la seva vivenda per tot el que acabo de comentar. Bueno, tant en lloguer com en compravenda, m'agradaria ser caute amb les dades, però les cartografies que tenim, que són contradictòries en alguns casos quant a dades, parlen de més de 5.000 vivendes buides a la nostra ciutat. Jo, amb seguretat, no sabria aterrar en aquest moment el número exacte, però les cartografies sempre han estat manejant aquesta variable de vivendes buides, tant en compravenda com en règim de lloguer. Què succeeix? Que una de les primeres qüestions que s'ha d'abordar, per això parlava jo de la regeneració urbana, és la rehabilitació de moltes d'aixes vivendes. Està el parc privat de vivendes preparat per al lloguer? Bueno, doncs ho ha d'estar en tant en quant siguem capaços de traure-les rehabilitades a disposició dels projectes de vida familiars. I ahí estem incidint molt en un aspecte que, bueno, jo crec que és molt visible en la ciutat, que és la rehabilitació d'edificis privats, cada vegada més, i cada vegada amb major suport públic. Per això, aquests plans ARUR de regeneració urbana en districtes que ho necessiten de manera imprescindible. És de veres que això s'ha d'unir les vivendes que sí que estan en condicions de poder ser tretes al mercat del lloguer, però per la inseguretat jurídica o per altres condicionants encara no estan a disposició del mercat. Això va a canviar. Jo parlava al principi de l'entrevista de no veure resultats immediats. No tenim la vareta màgica per a resoldre el problema de manera immediata, però sí tenim l'avantatge de que sabem enfocar bé els problemes, sabem donar-los resposta, sabem orientar la solució, donar-la i, jo diré, fer-la efectiva a lo llarg d'esta legislatura, amb la qual cosa puc dir que sí, que dins d'esta legislatura veurem resultats per a aquesta destensió del mercat i aquesta mobilització de vivenda, tant en règim de compra-venda com de lloguer. La política s'encarrega de resoldre els assumptes públics i els polítics de resoldre els problemes, en definitiva, dels ciutadans. La vivenda és una emergència ara mateix? Absoluta. No només com a qüestió de desenvolupament de projecte de vida, sinó com a qüestió de dignitat individual i col·lectiva de les persones. I com a repte de ciutat. Jo crec que les ciutats tenim molt clar que la vivenda ha d'estar en l'agenda pública, però no deixa de ser un problema que transcendeix de les fronteres dels termes municipals. Ja hi ha pocs problemes que siguin solament d'una ciutat. Cada vegada els nostres problemes són més comuns al de la resta de les ciutats. I nosaltres tenim un avantatge, que és el talent del nostre capital humà, el dinamisme econòmic de la nostra ciutat, els bons condicionants que crec que ens fan referents i que crec que aquesta referència l'hem de convertir en lideratge. Lideratge en què? Bueno, doncs en els bons indicadors, que tots aquests bons indicadors de què jo he parlat acompanyen també a la resta per solucionar aquest repte. Jo més que emergència, per no ser alarmista, parlaria de repte, perquè tots els problemes són en definitiva reptes,
i quan poses les solucions damunt de la taula, oportunitats. Oportunitats que saps abordar amb temps, que saps previndre i que saps posar damunt de la taula sense eufemismes i sense ocultar la realitat per a parlar honestament als ciutadans i dir-los sabem que este és un problema de moltes de les nostres famílies, anem a donar-li solució. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.